Para mí ser mujer es todo. Ser esposa, ser madre, ama de casa y ser mujer trabajadora. Les dones antes estàvem sempre en els jornals, en la faena, en casa. Sempre eren les dones les que carregaven més i els homes era altra cosa. Ara pareix que la cosa vaig a canviar, igual en el treball que en la vida quotidiana. O sigui, molt contenta de ser dona perquè també soc mare, però també ve que els homes moltes vegades tenen més altres coses que les dones no tenen. La mujer tiene que trabajar para los hijos y hay quien tiene marido que le ayuda y hay quien tiene marido que no le ayuda en nada, lo tiene que hacer todo ella y es una carga muy grande ser mujer y ser madre, las dos cosas. Molta responsabilitat, molt de treball perquè les coses vagin bé i perquè funcionen, perquè els homes no col·laboren massa. Col·laboren però la responsabilitat és per la dona. Per a mi que és ser dona? Pues que és el meu sexe i res més, claro, avantatges i desavantatges i ja està. El meu sexe, però a part d'això és molta obligació, molt de treball, la dona pues, fins avui no ha tingut llibertats com aquell que diu i a poquet anem agarrant una miqueta de llibertat i poder lo que mos van deixant a poc, que no és massa i això és. Para mí pues es una cosa muy bonita porque tiene sus ventajas como traer a un niño a la vida y también tiene sus desventajas porque tenemos más faenas que los hombres, pero bueno, para mí es muy bonito, soy mujer, estoy muy orgullosa de ser mujer. Pues ser dona, pues de tot, fer de tot. Des de tindre xiquets, fer faena, portar una casa, arreglar-te, ficar-te guapa, pas de més, per tu, estar a gust. Per mi ser dona és pues tot. Preferir ser dona que home. Per a mi ser dona, primer que res, és ser persona i a més som les que manegem el món. Amunt les dones, som les millors. Pues es todo, es la flor de la vida, es todo. Es madre naturaleza todo. Ay, madre. Ay, 6 hijos que tengo, veig si seré dona. Pues per a mi és difícil d'explicar perquè avui en dia les dones tenen els mateixos drets que els homes, socialment, culturalment i més o menys és el mateix. Encara que hi ha algunes diferències, però més o menys se respetem. Pues per a mi ser dona és ser feliç, perquè jo sent dona pues soc feliç. Ser dona és tindre la capacitat de poder dur vida al món, que crec que això és el més gran i el més meravellós. Pues una cosa molt especial, preferir dona que home. Pues ser és molt dur perquè n'hi ha que lluitar 4 voltes més que un home per la mateixa faena, tenim que demostrar 50 voltes més el que valem i valem 4 voltes més que un home fent el mateix i mos paguen la meitat i tenim sempre que estar demostrant el que seguem. I damunt treballem fora i dins de casa i no se mos valora. Lo siento. Per a mi ser dona és un orgull, encara que no estem valorades com tindrien que ser, ja que seguim mestresses de casa, portadores de faena, criem els fills, aportem a casa tot el que se pot i moltes voltes no ens valoren el que valem. A veure, ser dona, ante tot, és ser una persona. Tindre uns valors com a tots treballem, tots tenim que tindre una qualitat de vida. Ser dona és ser mare, ser treballadora, ser amiga. Jo crec que com a persona és el ser humà més complet que pot haver, perquè eres filla, eres mare, eres amiga, eres amant, eres persona treballadora, responsable, professional, o sigui, un perfil completíssim i ens sentim molt orgulloses, per supost. Tornaríem a ser dones una altra vegada. Jo voldria ser home en l'altra vida. Ser dona és un sacrifici molt gran, però pense que a la llarga de la vida te recompensa molt. Per a mi és tot de la vida, tot. Per a mi és una satisfacció molt gran, llevant d'algunes matisacions. I aquestes matisacions és que la dona
Mos toca treballar avui dia fora de casa, dins de casa, tenim que tindre els fills, criar-los, encara que és molta satisfacció. Vamos, que tenim molta feina, encara que m'agrada molt ser dona. Per mi, per ser dona, té moltes avantatges. Unes és bones i altres males. Per mi és molt bé, és molt bo. Perquè he format una família, tinc uns fills i molt bé. Gràcies a Déu, molt bé. Això és. Pues per a mi ser dona és ser mare, ser, no sé, tindre una responsabilitat a cara de la meva família, no sé exacte com explicar-ho, però bueno, jo com a dona me sent molt bé. Per a mi és un privilegi molt gran, perquè sobretot el poder ser mare i donar-ho tot, que és el que fa la dona, donar-ho tot. Y donar molt de sí. Para mí que ser mujer, eso sí que no te lo voy a... Pues para mí ser mujer, una mujer de su casa, una mujer casada, una mujer viuda como yo soy, nada, para mí es eso, ¿no? Pues para mí ser dona es una manera de pensar diferente a los hombres. Y entonces, para mí, és un orgull també, com han dit algunes, però resulta que tens que afrontar-ho tot el que te vinga i portar bé la família i saber com fer-ho i tindre moltes coses que tens que superar i a tot això és un poc difícil, però resulta que la vida és així i per mi m'ha tocat ser dona y yo estoy contenta, muy contenta. Aún es un reto porque aún no estamos a la altura que deberíamos estar. No nos valoran aún como toca y aún tenemos mucha lucha por delante, eso creo yo. Ser mujer, bien. Ser mujer fuerte, bien. Bueno, para mí, digamos, significa ser mujer, para mí dos conceptos, ¿sabes? Porque uno al tener sus hijos y todas esas cosas, pues uno es feliz, ¿sabe? Y llegar a tener un hombre, la verdad, que si la lavadora, que si la cocina y siempre... Per a mi què és ser dona? Pues per a mi ser dona és un orgull, me considero una dona forta, independent, luchadora per els meus ideals i els meus propòsits i amb molt poca por en els obstacles que me puga posar la vida per davant. Un orgull molt gran. Si tornara a néixer, pues tornaria a ser dona.